Doncs aquesta aigua, en veritat, no és tibada, no tirem d'un llac, d'una font. A vegades, normalment, ho teníem des de 1.000 metres sota terra. Vaja, el nostre pràcticament és tot aprofitat del terra, amb drenatges de pista, desglàs, de les fonts. Tenim pocs recursos aquí. El que tenim aquí a l'estació, que és una estació, el que diem, privada, això ens fa que els recursos siguin, per poc que siguin, són molt. I el que fem és drenar les pistes. Drenar les pistes és vol dir que els llocs de desglàs de final de temporada de la neu, tenim drenada que ens va a les basses, aprofitem aquesta aigua. Quan hem tirat una neu, aquesta aigua la tornem a aprofitar. Sempre és una mica el recurs del mateix que tenim a la muntanya. Doncs sí, aviam, des del Covid cap aquí ha sigut unes temporades difícils, amb no molta neu, la gent cada cop li costa més sortir, uns gastos més elevats, i nosaltres el que hem decidit, la zona d'Estivella, ja la tindrem pràcticament ja tancada, i hem decidit no obrir-la, per costos i pel que sigui, tenen consums energètics, de gasoil, de tot, i vaja, la nostra estació és el que dèiem, és una estació molt familiar, molt a prop de Barcelona, això el que ens influeix, el tindre de família és pues, conservar aquesta zona, pot ser muntat també el nou telesquí, i de partir d'aquí tindre el màxim de bé, el tindreu molt a prop, que pots anar a tornar el mateix dia sense costos addicionals, doncs aprofitar aquesta zona. Doncs una cosa que ens semblava que anava bé des del Covid cap aquí, doncs ens va bé per aprofitar. Vam fer instal·lacions noves de més baix consum, per menys cost energètic, tant d'aigua com de tot, i dius ara, ostres, ara ens ho retallen. Doncs res, ens haurem de tornar a acostumar una mica al que anàvem fins ara. Sempre, en veritat, hem sigut una estació que hem anat una mica al que hem tingut i aprofitar com aquests recursos que dèiem d'aigua, de tot, i haurem de tornar al mateix. En veritat és que fins ara podíem anar renovant instal·lacions i això sí que no ens ho podem permetre sense aquestes subvencions. Doncs sí, clar, aquí s'han triplicat i després s'ha de vigilar molt amb el consum quan engegues, quan pares, sobretot tant a nivell de remuntadors com a nivell d'instal·lació de canons, d'infraestructura de neu artificial. Després aquesta neu de cultiu, que costa un cost elevat d'electricitat, si a sobre ens treuen aquestes subvencions d'ajuda que estàvem intentant posar-les al dia, doncs aquí, bueno, aquí quedem una mica parats.